Entrem a la pàgina web gencat.cat i cliquem sobre la pestanya Tràmits i en el desplegable que ens surt escollim Cita prèvia. A la pàgina següent només cal seguir els passos indicats per concertar la cita. En primer lloc, cal seleccionar l'oficina a partir de la cerca del tema i el municipi. Seleccionem un tema i un subtema dels desplegables, per exemple, medi ambient, aigua. I després seleccionem la comarca i el municipi, Gironès, Girona. Premem cerca. El resultat és l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la Generalitat de Girona. Cliquem sobre Oficina Atenció Ciutadana Girona. Estem al segon pas, omplir les dades de la cita. Ens apareixen el tema i el subtema triats. Comprovem si en el tercer camp hi ha un literal que s'ajusti més al tràmit que vulguem fer. Descrivim amb més detall la gestió que volem fer a l'oficina i omplim les nostres dades personals. Si volem que ens recordin per correu electrònic la cita o els canvis que puguem fer, cal marcar-ho en la gestió d'avisos. Finalment, marquem Accepto les condicions i premem Mostra disponibilitat. Arribem a la tercera pantalla on se'ns desplega l'agenda i només hem de marcar el dia i l'hora que s'adeqüin a les nostres necessitats. Finalment, el detall de la cita prèvia ens mostra el codi amb el qual podem anul·lar la cita o bé modificar-ne la data i l'hora a través de la meva carpeta del web gencat.cat, el dia i l'hora de la cita, l'opció d'anul·lar-la o modificar-la i també podem imprimir un recordatori de la cita prèvia.